Preocupació per la sequera. Situació extrema la que es viu a Ares. El municipi s'ha declarat ja l'estat d'emergència hídrica. De moment es continuen abastint amb 2 cubes d'aigua diàries. Una situació que podria empitjorar durant l'estiu amb l'increment de la seva població. Des del consistori demanen a les administracions actuacions immediates. Rogatives dels catinencs. Els veïns i veïnes de Catí han tornat a complir el seu vot amb Sant Pere de Castellfort. Aquesta rogativa, amb més de 700 anys d'història, és una de les més antigues de la província de Castelló. Enguany, i més que mai, els seus romers li han demanat la tan anhelada pluja. Tercer festival literari. La literatura ha estat l'epicentre d'aquest cap de setmana a Morella. Desenes d'escriptors i periodistes van passar pel Teatre Municipal per reflexionar i debatre al voltant del lema d'aquesta edició, Humans o màquines. Esports. I en esports avui parlem de ciclisme. Este cap de setmana es disputava una de les proves més antigues d'Espanya, el Gran Premi de Villarreal. El corredor del conjunt gallec, José Luis Faurà, aconseguia la victòria en l'etapa que finalitzava a Morella i també en la classificació final. Amb aquestes i altres notícies repassem l'actualitat dels esports. És dilluns 6 de maig, comencem. L'Ajuntament d'Ares del Maestrat ha declarat l'emergència hídrica i demana a les administracions actuacions immediates. Com ja va advertir el seu alcalde José Luis Márquez, la situació és molt preocupant, encara més posant la vista en els mesos d'estiu, quan Ares passarà de tindre 50 habitants a més de 400. De moment, es continuen abastint amb 2 cubes d'aigua diàries. La falta de pluja ha obligat a l'Ajuntament d'Ares del Maestrat a declarar l'emergència hídrica del poble. Demanen així a la Generalitat Valenciana i les administracions actuacions immediates per a poder cobrir les necessitats del poble. Entre les solucions plantegen la construcció d'un pou del qual actualment no disposen. L'alcalde d'Ares, José Luis Grau, assegura que la situació és insostenible. Des de fa 6 mesos s'abasteixen amb 2 cubes diàries d'uns 15.000 litres d'aigua cadascuna. Una situació que de cara a l'estiu encara s'agreujarà més, ja que el municipi es multiplica per 5. Segons l'estació Abamet, en 2023 a Ares es van registrar 381,8 litres enfront dels 740,1 de l'any anterior. Per contra, des de principi d'any només se n'han sumat 56,4, sent el mes de març amb 25,4 litres el que més ha plogut. Davant aquesta situació, l'Ajuntament exigeix mesures urgents. Tanmateix, planteja restriccions com el tancament de la piscina municipal o el subministrament de les fonts i esperen no haver de tallar també l'aigua de les cases. La falta d'aigua no només afecta el nostre consum. El sector primari està patint els efectes de la sequera per tercer any consecutiu. Enguany, d'una manera extrema, la sembra s'ha perdut i, com a conseqüència, no es podrà collir i, per tant, no hi haurà matèria primera, com per exemple palla, per alimentar els animals. En plena primavera, els ramaders estan alimentant els animals rumiants en les explotacions perquè fora no hi ha pastura i, fins i tot, s'han d'abastir també d'aigua perquè no hi ha prou. És per això que la Unió Llauradora i Ramadera ha sol·licitat ajudes extraordinàries per als productors de cereal de la Comunitat Valenciana. Aquesta sequera ha fet molt de mal als nostres productors, per això hem demanat aquesta ajuda de 2,5 milions d'euros que habilite la Conselleria d'Agricultura i el nou Consell per a pal·liar els gastos que han tingut per a sembrar, perquè ja portem 2 campanyes nefastes amb rendiments molt baixos en els cultius de cereals. El secretari general de la Unió, Carlos Peris, assegura que en la Comunitat Valenciana hi ha unes 25.000 hectàrees de sembra de cereal i enguany no es percebrà pràcticament cap ingrés perquè no hi ha hagut rendiment. Per això, la Unió demana ajuda als productors. A més d'econòmiques, la Unió també sol·licitarà portar cisternes a les zones afectades, entre altres. Aigua és el que van demanar els catinencs en la seva visita a Sant Pere de Castellfort. Els romers van tornar a complir el seu vot en una de les rogatives més antigues de la província de Castelló, amb més de 700 anys d'història. Catí ha celebrat este cap de setmana la seva rogativa a Sant Pere de Castellfort, una antiga tradició que ja supera els 700 anys d'antiguitat per a demanar pluja i donar les gràcies. La pluja es fa molt necessària en l'actualitat, ja que ens trobem en un episodi massa llarg de sequera, i és aquest l'element més destacat en les pregàries. La rogativa de Catí a Sant Pere de Castellfort
és molt pronta pel matí del poble i després de passar per la Vellà, Salvasòria, la Llacua, la Pinella i l'Hostal de la Roja, arriba a Sant Pere sobre les 7 de la vesprada. Els romeus, amb les seves capes negres, precedeixen la imatge del sant que anava a les mans del capellà Toni Esteve. Representa, per lo menos a mi, jo ja no dic als altres, però no juzgo als altres, a mi, és l'essència de la meua, del meu ser catinenc. És a dir, la rogativa t'ho ompli tot, t'ho ompli tot l'any. I al voltant de la rogativa ho vivim a molta profunditat. I és que aquesta tradició de més de 7 segles d'història, com diem, el poble de Catí la cuida i la treballa durant tot l'any. És evident que al llarg del temps aquesta rogativa ha comptat amb moments més esplendorosos que altres i es podria dir que en l'actualitat es troba en un gran moment. A veure, tot el poble, i a més no puc parlar de tota la comarca, tots els pobles, doncs tenen les seues tradicions, les seues costums i la seva religió popular. I Catí, des de fa doncs, 25-30 anys, hem revifat en molts jovens, venint a Forcall, baixant al poble quan jo baixava un dia, per poder-los ensenyar, per poder-los inculcar el que significa la rogativa pel poble de Catí i tot el que representen els seus cants. I s'ha revifat bastant, sí. Emocions a flor de pell en arribar a Sant Pere de Castellfort, amb cadascú desenvolupant un paper. Portar la creu ha significat a molt per a Paco Roca, encarregat de dur-la amunt i avall. Tant a l'eixida del poble com així a l'arribar, el nuc a la gola se'n fa notar, però bueno, molt emocionant i molt content. I bueno, ja hem de pensar que tenim mig camí fet, que encara ens queda a baixar, que també és pesaeta. I és que per aportar la creu a la rogativa de Catí a Sant Pere de Castellfort, existeix una important llista d'espera i és molta la gent que vol encarregar-se d'aquesta funció una vegada en la vida. A veure, la veritat que per edat, pues, el meu va ser un poc pensatifet i vaig tindre la sort de poder accedir a portar la creu. Però sí que és de veres que les reullades que se fa la gent per veure si poden estar o no per l'any que ve, per motius d'edat i, no, i per les regles que s'han de complir, la veritat que són molt curioses, sí. Durant bona part del dissabte a Sant Pere de Castellfort, els membres de la Junta de la Rogativa van encarregar-se de preparar els fesols a que s'ofereixen a tots els assistents una vegada finalitzada la celebració a l'interior del santuari. Un treball important i que requereix moltes hores de dedicació. Bueno, pues hemos llegado aquí sobre el mediodía, sobre las 12, y hemos empezado bueno, a descargar todo el material y hacer el fuego prácticamente desde las 12 y cuarto o 12 y 20 estamos ya con el fuego y las calderas en marcha. Bueno, esta es una tradición y este año cumplimos el 703 aniversario y seguimos con la tradición y con la receta de nuestros abuelos y de nuestros antepasados. I en la jornada de diumenge, en un itinerari diferent que passe per la Mare de Déu de la Font i el terme de Ares, la rogativa de Catí a Sant Pere de Castellfort finalitzava al poble en la emotiva i tradicional processó de les torxes com a gran colofó a aquesta tradició votiva que conserven els catinencs. Benassal s'ha convertit en l'epicentre de la formació amb la segona fira de cicles professionals de les comarques de l'interior de Castelló. Una ampla oferta formativa que en els darrers anys s'ha implementat amb els centres educatius de l'Alt Maestrat i dels Ports. L'Institut Pere Enric Barreda Lledo de Benassal ha acollit la segona edició de la jornada informativa per a donar a conèixer als alumnes que acaben l'ESO l'àmplia oferta formativa de grau mitjà i superior que existeix en la zona interior de Castelló. La jornada, que ha comptat amb la presència de representants dels diferents centres educatius de la comarca, ha servit perquè els estudiants puguen conèixer de primera mà les diferents opcions que tenen a la seva disposició per a continuar amb la formació una vegada acabada l'educació secundària obligatòria. Havíem celebrat la segona fira d'interior de formació professional de les comarques d'interior. L'any passat va ser la primera edició, es va celebrar en Vilafranca i enguany hem fet la segona edició a Benassal i estem molt contents de la participació. Ha participat l'IES de Vilafranca, l'IES de Morella, l'IES de Sant Mateu, l'IES de Vall'Alba i l'IES per Enric Barreda Lledo de Benassal i han explicat tots els centres, han exposat tots els cicles que tenen, tant en una xicoteta exposició en la sala d'audiovisuals com en paradetes fent tallers i explicant, cada un promocionant els cicles que té. En la idea de promocionar la formació professional, que cada centre pugui tindre matrícula per a continuar els estudis de formació professional en els diversos centres i entre tots fer pinya, fer comarca i fer també unió, no?
En el cas de l'IES per Enric Barreda Lledo de Benassal, s'imparteix el grau mitjà en aprofitament i conservació del medi natural, una formació que capacita els alumnes per a treballar en la gestió i el manteniment d'espais naturals, així com per a la realització d'activitats d'educació ambiental. En l'IES per Enric Barreda Lledo tenim el cicle de grau mitjà d'aprofitament i conservació del medi natural, més conegut com a forestal. Estem molt contents perquè té molt bona acceptació, fa 2 anys que el fem, en què ve serà el tercer i bueno, us convidem a anar. En quant a aquest tipus d'opció formativa, sempre intenta estar enfocada en les necessitats i activitats del voltant de la zona, com és el cas de la conservació del medi natural a Benassal o del temps lliure i medi ambient natural de Morella. Per la seva part, l'IES Els Ports ofereix el grau mitjà en guia en el medi natural i de temps lliure, una formació que prepara els alumnes per a treballar com a guies turístics, monitors d'activitats d'oci i temps lliure o informadors en centres d'interpretació ambiental. Nosaltres només tenim un cicle formatiu, que és de grau mitjà, que és el de guia en el medi natural i de temps lliure. Este pues, és un cicle que en principi pot tindre empleabilitat en tot el tema de turisme actiu, ja que val tant per fer de guia de rutes senderistes com de guia en bicicleta, de guia equestre, vull dir que té diverses eixides en aquest tema. L'IES de Vilafranca ofereix 2 opcions formatives, el grau mitjà en atenció a persones en situació de dependència i el grau superior en energies renovables. Bé, doncs mira, jo soc de Vilafranca i vam veure que estàvem fent el cicle d'integració social. Creiem que tota la rama d'integració social, d'APSD, crec que és molt important per la comarca, perquè bueno, ja sabem tots els problemes que tenim de problemes laborals, en tot el que està passant a Maricler i en general en la despoblació. Entonces, crec que és prou important anar treballant aquests conceptes i crec que podem aportar prou a ajudar a les comarques de l'interior a evolucionar. També l'IES Maestrat de Sant Mateu va participar en la fira en la presentació dels seus graus mitjà de serveis administratius i de gestió administrativa i en els superiors d'administració i finances i d'informàtica i comunicacions. I per part de l'IES de la Vall d'Alba s'enfoquen en formació al voltant de l'informàtica, la sanitat i els transports i manteniments de vehicles. La jornada informativa ha estat una bona oportunitat perquè els alumnes de la comarca coneguen les diferents opcions que tenen a la seva disposició per a continuar amb la formació i poder triar la que millor s'adapte als seus interessos i expectatives. Algoritmes o humans, aquesta ha estat el lema de la 3ª edició del Festival Literari de Morella, una proposta dirigida per Elena Mollà que un any més s'ha convertit a Morella en la capital de la literatura amb propostes que han fet gaudir als convidats en aquesta edició, així com a tot el veïnat i aquells que s'han acostat durant el cap de setmana. El Festival Literari de Morella arrencava divendres posant a prova el mateix lema del festival, algoritmes o humans, i és que a pocs minuts per iniciar la primera activitat, la tecnologia posava en perill la gravació del programa El Sanedrín Il·lustrador de la cadena SER. No obstant això, es va corroborar que de moment la capacitat humana està per sobre de les màquines i es va poder desenvolupar tal com estava previst. Tot i que per a l'organització els minuts previs a l'inici del festival van ser molt tensos, no hi havia millor manera d'encetar el cap de setmana que tractant ja com la tecnologia ha entrat a les nostres vides per quedar-se. Amb un públic pacient i molt entusiasmat per la gravació del programa conduït per Iago de Vega i la col·laboració de Manuel Javois i Ramon Bessa, s'encetava un cap de setmana ple de cultura i sobretot literatura. Este any hem fet el tema del festival, que siguin algoritmos o humans, i els que heu estat així en la gravació del Sanedrín Il·lustrador de la Cardena Cero, entendreu de per què ho han fet així, perquè arriba un moment en què la tecnologia de vegades mos ajuda i de vegades no. Entonces, ante el tsunami que mos ve de la intel·ligència artificial, el que proposem esta setmana, és replantejar-nos si cada vegada estem més robotitzats o algoritmitzats o han de ser humans. Hem vingut a celebrar la creació humana, però també hem vingut a celebrar a un poeta en el centenari del seu naixement, que és Vicent Andrés Estelles. I Vicent Andrés Estelles, que va néixer fa 100 anys, també va vindre per primera volta a Morella fa 45 anys per al sexenni i va deixar escrit el document de Morella, el seu mural del País Valencià, i va escriure això sobre el vostre poble. De vos aprenc i desaprenc Morella, l'aigua que cau constantment d'una font sense que mai no l'escolte ningú,
i per a clau d'aigua del laberint. I amb aquestes paraules es donava pas al primer panell literari sobre líriques musicals moderat per Josep Vicent Freixina, en el qual David Carol, Vicent Torrent i Marina Rossell van debatre sobre l'eficàcia de les cançons per incidir en la societat i com aquestes poden tindre un impacte tan individual com col·lectiu, igual o més gran que el de la literatura. Un espai de debat en el qual també es va parlar sobre la manera de construir les lletres de les cançons, la manera de descriure-les i el poder que tenen i si aquest és més gran que el de la literatura. També el plaer que té escoltar eixes cançons. El Festival Literari de Morella arrencava divendres posant a prova el mateix lema del festival, algorismes o humans, i és que a pocs minuts per iniciar la primera activitat, la tecnologia posava en perill la gravació del programa El Sanedrín Ilustrado de la cadena SER. No obstant això, es va corroborar que de moment la capacitat humana està per sobre de les màquines i es va poder desenvolupar tal com estava previst. Tot i que per a l'organització els minuts previs a l'inici del festival van ser molt tensos, no hi havia millor manera d'encetar el cap de setmana que tractant ja com la tecnologia ha entrat a les nostres vides per quedar-se. Amb un públic pacient i molt entusiasmat per la gravació del programa conduït per Iago de Vega i la col·laboració de Manuel Javois i Ramon Bessa, s'encetava un cap de setmana ple de cultura i sobretot literatura. Posteriorment, la directora del festival, Elena Moya, acompanyada de l'alcalde Bernabé Sangüesa i María José Gálvez, directora general del Libro, donava la benvinguda a tots els i les assistents. Aquest any hem fet el tema del festival, que serien algoritmos o humans, i els que heu estat així en la gravació del Sanedrín Ilustrado de la cadena SER, entendreu de per què ho han fet així, perquè arriba un moment en què la tecnologia de vegades ens ajuda i de vegades no. Entonces, ante el tsunami que hemos visto de la inteligencia artificial, que proponemos esta semana, es replantejamos si cada vez estén más robotizados o algoritmizados o han de ser humanos. Hem vingut a celebrar la creació humana, però també hem vingut a celebrar a un poeta en el centenari del seu naixement, que és Vicent Andrés Estellés. I Vicent Andrés Estellés, que va néixer fa 100 anys, també va vindre per primera volta a Morella fa 45 anys per al sexenni i va deixar escrit el document de Morella al seu mural del País Valencià i va escriure això sobre el vostre poble. De vos aprenc i desaprenc Morella, l'aigua que cau constantment d'una font sense que mai no l'escolte ningú i té la clau d'aigua del laberint. I amb aquestes paraules es donava pas al primer panell literari sobre líriques musicals moderat per Josep Vicent Freixina, en el qual David Carol, Vicent Torrent i Marina Rossell van debatre sobre l'eficàcia de les cançons per incidir en la societat i com aquestes poden tindre un impacte tan individual com col·lectiu, igual o més gran que el de la literatura. Un espai de debat en el qual també es va parlar sobre la manera de construir les lletres de les cançons, la manera de descriure-les i el poder que tenen i si aquest és més gran que el de la literatura. També el plaer que té escoltar eixes cançons. El programa del Larguero de la cadena SER, el Sanedrín, va plegar a Morella aquest cap de setmana dins de la programació del Festival Literari. Els assistents van poder compartir una conversa amb els periodistes Manuel Jacobois i Ramon Bessa. Un dels atractius de la tercera edició del Festival Literari de Morella en la vesprada de divendres va ser la gravació del Sanedrín Ilustrado de la cadena SER sota la direcció de Iago Vega des dels Estudis Centrals de Madrid, però amb la participació de Ramon Bessa i Manuel Jacobois des del Teatre Municipal Morella. Un programa que s'emet en la nit del divendres a Larguero i que el públic va poder veure com es realitzava en viu i en directe en un dels actes inicials del Festival Literari. Elena Moya, que és una dona que no hi ha res impossible per ella, va fer la proposta al Iago de Vega i al Manuel Jacobois va dir que encantat, ell és
un gran artista i li agrada voltar món, i jo també ho tinc més a prop, per tant, amb un poble com aquest, que em cau molt proper des de que va començar el Festival Literari, on m'hi sento molt a gust, doncs ha estat una gran joia poder venir aquí, no?, i compartir-ho una mica amb la gent i veure una mica com es fa. De vegades la gent es pregunta, i aquests paios com ho fan, on surten i com s'ho fan? Doncs bueno, és una oportunitat per veure-ho. Poder comptar amb un periodista esportiu de la talla de Ramon Besa i una escriptora com Manuel Javois va fer que la tertúlia fora molt entretesa i interessant, barrejant el futbol amb altres aspectes de la vida quotidiana. Sobretot, parlem una mica de tot nosaltres, eh? El Manel té molt més gruix, perquè ell és escriptor, és una persona molt coneguda, jo sóc més ruralot, per dir-ho d'una manera, no? Més periodista, menys... Però sí, parlem una mica de la vida, de com ens ha anat la setmana, de quins gustos tenim, i és una mica també de despullar-se sense por de tenir vergonya, sinó de compartir el que deuen compartir tantes dones i homes que els hi tenen una certa relació amb el futbol i amb la vida, no? Què fas durant la setmana, què llegeixes, què has vist, doncs ja està. Ramon Besa defensant els interessos del Barça i Manuel Javois, com a madridista, li donen molt de joc al Sanedrín il·lustrado de la cadena SER. Curiós, això són els vasos. Quan el Madrid va molt bé, el Barça normalment no va bé. Quan el Barça va bé, el Madrid no va bé. Són puntes, no? Ara toca moment Madrid, el Barça està en un moment complicat. Però té una cosa que a la gent que hem seguit fa molt temps al Barça ens fa contents, que és el que jo en dic el conservatori, no? Que és la masia, que és on tots els nanos, quan entren allà, el lateral dret sap com ha de jugar, el lateral esquerre com ho ha de fer, l'interior dret també, i de vegades l'orquestra té grans músics i de vegades té extraordinaris solistes. Ara no hi ha un Messi, no hi ha un Iniesta, hi ha un Xavi, però hi ha nanos joves, hi ha un Cubarsí, hi ha un Fermín, hi ha un Lamin Yamal, que això fa doncs la il·lusió de l'equip que creixi. L'escriptor gallec Manuel Javois, que participa en diferents actes al Festival Literari de Morella, va voler destacar quin és el seu paper al Sanedrín il·lustrado, madridista i molt content amb la dinàmica d'aquesta tertúlia esportiva. Hoy, mi papel en el tema futbolístico es un papel muy pobre o muy precario, porque yo no hago análisis ni tengo un conocimiento muy exhaustivo del juego. Yo sí tengo un conocimiento superficial y generalmente cuando tengo conocimiento superficial de las cosas es cuando más profundo me puedo poner. Yo soy del Real Madrid desde niño, aporto un punto de vista supongo que más merengue, pero no un merenguismo forofo desatado que no ve el valor del resto de los equipos y entiende que el penalti a su equipo siempre lo es, no, ni mucho menos, ¿no? Pero bueno, siempre es un gustazo estar en esta tertulia porque con Yago y con Ramón hemos generado una muy buena química los viernes noche y creo que echaría de menos de repente no hablar con ellos un viernes. Cuando no hay programa tengo la tentación de llamarles para comentarles qué tal la semana. Literatura y fútbol fan bona parella, tal y como ens explicaba Javois al Teatre Municipal. Hi ha moltes qüestions al voltant del futbol que podrien ser l'argument d'una bona novel·la. Creo que cualquier deporte, pero en el fútbol, al tratarse de 11 hombres y al tratarse a veces de una pasión muy colectiva, creo que hay una enorme literatura en eso. Yo podría hacer, podría, no lo sé, pero creo que se podría, no yo, pero se podría escribir una novela de la carrera de un jugador de fútbol, de una jugadora de fútbol, desde el centro del campo al punto de penalti en una tanda de penaltis. Todo lo que pasa por esa cabeza, todo lo que pasa por la cabeza de los aficionados, todo lo que pasa por la cabeza de los millones de personas que están viendo la televisión, todo eso tiene que ser una novela formidable. Yo siempre digo que si me tocase a mí tirar ese penalti, yo no llegaría al punto de penalti, me flaquearía en las piernas. Pero llegar, presentarte, tener a un tipo delante, tener que marcarle el gol, parece fácil, pero ya vemos la cantidad de cosas que se fallan. Todo eso es enormemente literario. Y es que durante el Sanedrín Ilustrado también se van a vivir momentos divertidos al Teatre Municipal de Morella, ya que a Ramon Besa li van regalar una samarreta del Real Madrid i a Manuel Javois una del Futbol Club Morella, que té els colors blaugrana, en substitució d'una del Barça, porten els mateixos colors. I com cada dilluns repassem amb el nostre company Víctor Tena els resultats del futbol regional de la comarca. Hola, Víctor. Hola, entrem en el temps de l'esport per repassar els partits del futbol regional en segona i tercera Federació Futbol Comunitat Valenciana de la jornada 28 de Lliga. Una setmana, pues un cap de setmana i una jornada prou negativa per als equips dels esports, ja que tots van perdre els seus partits. A la segona Federació Futbol Comunitat Valenciana va perdre el Morella a Xaneta 3-1 i el Vilafranca 2-4 al Cerrito contra el Betxí. A la categoria de la tercera Federació Futbol Comunitat Valenciana, Càritz 3, Cintorra 0. El Morella perdia 3-1 al camp de la Xaneta. Al camp del quart classificat a la Lliga, la Xaneta i ara el Morella ocupa la novena posició a la classificació amb 40 punts. Un Morella que va formar amb Didac, Robert, Pau, Miguel, Cata, Mario, Àlex, Andreu Serret,
Moles, Zaki, Chillida també van jugar i van Yeste, Brian i McKinney. Tots els gols del partit van arribar a la primera part del mateix. Al minut 12, la Xaneta inaugurava el marcador amb l'1-0. Poc després, al minut 32, el conjunt del Porrejat marcava el 2-0 i amb Nacho Gimeno, el seu jugador més destacat, al minut 33 arribava el 3-0 per al conjunt de la Xaneta. Marc Moles, capità del Morella Futbol Club, al minut 43 va marcar el 3-1, amb el qual s'arribava al descans i també seria el resultat definitiu del partit. Derrota del Morella a Xaneta, a Xaneta 3, Morella 1. Per la seva banda, el Vilafranca perdia el camp del Cerrito 2-4 contra el Betxí, en un partit en el qual el conjunt visitant al minut 21 marcava el 0-1, respost pel Vilafranca al minut 23 amb el gol de l'empat. Al minut 31, i en una de les grans jugades combinatives del Vilafranca en esta temporada, Marc Pitar marcava el 2-1 que li donava avantatge al Vilafranca al descans. Al temps de descans, el Betxí va fer canvis ofensius que van servir per a remuntar el partit al camp del Cerrito i que van sorprendre el Vilafranca. Al minut 60 el Betxí marcava el 2-2, al minut 74 el 2-3 i al minut 90 el 2-4 definitiu, aprofitant en algun d'aquests gols el Betxí errades defensives vilafranquines. Un Vilafranca que entra de nou en zona de descens a falta de dues jornades per a que acabi la Lliga. I a la tercera Federació Futbol Comunitat Valenciana, Càlix 3, Cintorra 0. Un Cintorra que va jugar Marc, Jorge, Marc Solsona, Manper, Albert, Diego, Pau Milian, Lucas, Joan, Dani Aguilar i Josep. Només hi havia un canvi que va ser Pepe i va entrar a la segona part. I l'habitual porter o segon porter del Cintorra. Al minut 32 el Càlix marca el 1-0. En aquest resultat s'arriba el descans. Al minut 60 el 2-0 i al 89 el 3-0 definitiu. Este és el repàs de resultats dels equips de la nostra comarca en esta jornada, amb tres derrotes per a Morella, Vilafranca i Cintorra. Continuem parlant d'esports i ho fem de ciclisme. I és que aquest cap de setmana arribava a Morella una de les proves més antigues d'Espanya, el Gran Premi Vila-real. 16 equips van disputar aquesta prova amateur que complís 100 anys, que finalment s'emportava el del conjunt gallec del Padrones Cortizo José Luis Faura. Aquest cap de setmana ha tingut lloc la 76a edició de la clàssica ciclista Vila-real-Morella-Vila-real amb la disputa dissabte de la primera etapa entre Vila-real i Morella de 136 quilòmetres i diumenge la tornada fins a Vila-real. Una primera etapa amb un inici prou pla augmentant la duresa amb el transcorre dels quilòmetres ja que es comptava amb les ascensions al port de Culla i Aldares abans d'enfilar la CB12 per arribar a Morella. El ciclista murcià José Luis Faura va ser el vencedor de la primera etapa a Morella y finalmente a Vila-real aconseguir la victoria final a la prueba. Bueno, la verdad que sabemos que el inicio eran unos 60 kilómetros bastante llanos, que iban a haber bastantes movimientos y en el comienzo de Culla hemos puesto, en la subida a Culla hemos puesto un ritmo bastante duro, se ha ido seleccionando y ahí he decidido arrancar. Para intentar llegar a meta, bueno, solo era muy complicado y hemos acabado siendo un grupo de tres y no ha habido un entendimiento y en Ares he intentado volver a seleccionar y nos hemos ido dos y aquí ya en meta las rampas más duras he podido soltar al compañero de fuga y bien, la verdad que muy contento y agradecido con el trabajo del equipo que la verdad que se han portado de 10 y bueno, también dedicárselo, que mañana es el Día de la Madre, a mi madre, que es la que me aguanta siempre y los vaivenes siempre está ahí. En segona posició a la línia de meta, ubicada al Pla dels Estudis, arribava Ivan Gutiérrez, que va anar juntament a Faura des d'Ares a Morella i que al final no podia aguantar el ritme del guanyador, si bé es va fer amb la primera posició de les metes volants. Una etapa muy dura, se ha subido Culla muy, muy rápido y después nos hemos ido tres compañeros de fuga y en Ares se ha seleccionado y nos hemos ido dos por delante. Sí, al final de Vila-real a Morella todos hacia arriba, subes casi 2.700 y bajas 1.000, no subes más de... no bajas mucho y al final marca las diferencias porque el terreno es muy duro. El Club Ciclista Vila-real ha complit en els seus 100 anys d'història i la clàssica ciclista ha arribat a la seva 76a edició.
Des de l'Ajuntament de Morella s'ha valorat el fet que la prova pugui continuar realitzant-se i també del canvi d'ubicació de la línia de meta als carrers de Morella. En estas 76 edicions d'este Gran Premi Vila-Real-Morella, la veritat que per a Morella és un orgull, no?, que se pugui seguir realitzant esta activitat. Enguany, a més, escoltant una mica el que ens demanava també l'organització, vam canviar la meta. Aquests últims anys era l'Alameda, que quedava una miqueta desangelat, i la vam passar sí, al pla d'estudi, i la veritat que ha respost la gent, i jo crec que és un escenari que ha quedat molt bé. A més, el final d'etapa, no?, per als ciclistes també és molt interessant, en moltes curves i una bona pujada, així que bé, ha sigut molt xulo. El públic de Morella va poder gaudir d'unes esplèndides vistes del tram final de l'etapa amb l'arribada al pla dels estudis. Als carrers de Morella es van anar ubicant els aficionats per seguir els darrers instants de la cursa. Sí, per als ciclistes jo crec que no deu ser tan bonic, no?, com per a nosaltres, que estem mirant-ho des d'ací del mirador i hem pogut pràcticament seguir des de que els ciclistes estaven a Canteret fins a que arriben ací. Per tant, també hi ha un rato abans que pots estar interactuant una mica en la carrera, i això també és xulo per als que veuen ací l'arribada. Per als ciclistes ha de ser una mica més dur, aquestes fortes pujades que hi ha ací, però bé, jo crec que eixiran ben entrenats d'esta carrera. Un any més, aquesta prova clàssica del ciclisme provincial ha visitat Morella, on José Luis Faura va aconseguir la victòria. El murcià aguantava el seu avantatge a la segona etapa amb l'eixida des de l'Hostal Nou, i encara que l'etapa la guanyava el balear Fran Benassar, Faura es feia amb la victòria al Gran Premi Vila-Real-Morella. I en meteorologia, una jornada que es presenta inestable amb la possibilitat de precipitacions. En un dia on les temperatures han disminuït, per demà s'espera que continuïn baixant les temperatures o ampliem tot a l'espai del temps. Nosaltres ho deixem així per avui, però ja sabem que a Nord la informació no descansa. Si volen seguir pendents del que és notícia, poden fer a través de l'Esport Ràdio el 89.0 o el portal web Comarques.com. Gràcies per confiar en nosaltres un dia més. Salut i sort. Dilluns, amb núvols i sol a la comarca dels Ports. Possibilitat de tronades a l'interior de Castelló amb alerta groga per precipitacions. Temperatures màximes en descens i mínimes en ascens i vents moderats de component nord. La temperatura mínima a la comarca dels Ports d'aquesta passada matinada s'ha marcat a Vilafranca i Coratxà amb 8,2 graus. La màxima s'ha enregistrat a Forcall amb 27,5. Per al dimarts, esperem un dia assolellat amb vent de cerç moderat i amb ràfegues fortes. Temperatures en descens tant en mínimes com en màximes. Dimecres assolellat i amb vent més fluix i temperatures màximes en ascens.